L'hoquei Olot torna a estar aturat al complet arran les noves mesures del Procicat. Fins ara tots els seus equips han fet malabars per adaptar-se als horaris i a les condicions per continuar entrenant. Consideren que fan tot el que se'ls demana i, tot i així, ara no se'ls permet ni entrenar. Ho acceptem perquè és una decisió, una situació difícil, però no ho entenem. És a dir, creiem que som part de la solució, l'esport és una part de la solució i sobretot pels nens i nenes doncs ho trobem una mica vergonyós que no puguin entrenar. L'Aniel ho viu com a jugador i com a entrenador. El que més li preocupa és que els més petits, en plena fase d'aprenentatge, acabin avorrint l'hoquei per culpa de no poder-lo practicar, com tampoc competir. Els que són més petits, 5, 6, 7 anys, que comencen ara a aprendre a patinar i a introduir-se en el món de l'hoquei, és difícil i tindrem baixa segur. Pel que fa al primer equip, estan a l'espera de l'evolució de la pandèmia i del pla de la Federació Catalana per tal de continuar amb les lligues. La idea de la federació és anar-les posant en marxa progressivament. En el cas de la Nacional Catalana, podria allargar-se fins ben entrats a l'estiu. La idea era, si es pot acabar tots els partits, encara que sigui dissabte i diumenge, és a dir, calculant tots els caps de setmana que queden fins al 27 de juny, crec, doncs acabar. Si no es pot, a partir d'aquí ho posaran a la meitat. És a dir, per exemple, si són dues voltes, poder més en faran una, intentaran acabar-ho, però també el que se'ls ha demanat és que no sigui un nyap, que no sigui una lliga acabar per acabar, que tingui cara i ulls. Amb les lligues aturades durant tant temps, es comencen a notar les primeres conseqüències. Sí, de fet, molts jugadors, al veure que no comencem, ja han canviat d'equip. Molts jugadors han passat a Lliga Plata, s'han anat a altres equips d'Astúries, de Corunya, alguns d'Extremadura, i, per exemple, hi ha un equip del filial d'Alcaldes que ha quedat totalment desfet, i sí, el nivell havia pujat a Nacional Catalana, però el fet també que no es pugui jugar, la gent es busca la vida. El primer equip del club hoquei Olot és, però, una pinya prou sòlida per aguantar aquesta difícil situació i segueixen entrenant-se com poden per estar ben a punt pel dia que tot pugui tornar a semblar-se al que era abans.